Han passat dos anys i la valoració en termes globals d'aquests dos anys és una valoració positiva pel fet que en dos anys hem consolidat aquest comissionat. És un comissionat que incorpora tot allò relatiu a economia social i solidària, a programes del temps i economia de les cures i les accions al voltant del món del consum. Què vol dir consolidar aquest comissionat? Que ja estan damunt de la taula, des d'uns processos que han estat participats, una proposta d'accions en relació a cadascun d'aquests àmbits. Per fer possible aquest procés de coproducció, s'han activat tres grans dispositius. Un dispositiu àmbit de trobada, que és l'àmbit participat d'economia social i solidària, i els dispositius desplegats al voltant de compromisos concrets en relació a la signatura de diversos convenis de col·laboració amb diferents entitats representatives d'aquests àmbits i, lògicament, també la convocatòria de subvencions orientada a l'execució de les accions previstes en aquí. La importància també, des d'un punt de vista emblemàtic, de la posada en marxa d'una estratègia d'impuls de consum responsable i d'una estratègia d'impuls de política alimentària orientada amb criteris de sobirania alimentària. Això és estrictament nou, innovador i importantíssim des d'un punt de vista diferenciador, en termes qualitatius, pel que fa a la nova política socioeconòmica del govern. Tenim un repte important en un doble sentit. Hem de sotragar en positiu l'estructura organitzativa de la casa per afavorir la dimensió transversal i hem de relativitzar millorant els dispositius comunicatius que ens obliguen massa sovint a la generació de titulars quan la feina més important té a veure amb la construcció de fonaments i no hi ha edifici sòlid que no es recolzi amb uns bons fonaments.